Sí, al final sí. Comencem. Sí. Bueno, informar-vos en primer lloc que este ple va ser retransmès en directe per el Facebook de l'Ajuntament en proves i si funciona tot bé, dissabte el ple també serà retransmès, bueno, i suposo que a partir d'ara ja podrem retransmetre-los tots i dissabte també, si l'aforo del saló de plens se completa, farem com l'altra vegada en la pantalla que n'hi ha a baix, s'habilitarà també com un canal intern, o com se diu això, bueno, que se podrà retransmetre també baix en l'entrada de l'Ajuntament per si la gent no caberà així. Però vaja, que sàpieu que estem eixint en directe en el Facebook. O intentant-ho, perquè estem en proves. Bueno, pues comencem l'últim ple d'este mandat, que té com a únic punt de l'ordre del dia l'aprovació de totes les actes que s'havien quedat penjant. Tenim la del 30 de juny del 2016, 28 de juliol del 2016, que són les anteriors a les videoactes, 2 d'abril del 2019, 30 d'abril del 2019 i 21 de maig del 2019. Alguna esmena que fer a totes aquestes actes? No? Pues les donem per aprovades, no cal fer la votació, no? Com sempre, les donem per aprovades i, bueno, este pleno sí que és extraordinari, no n'hi ha pregs i qüestions, però com que és el darrer ple d'este mandat i n'hi ha persones que no continuen, si algú vol demanar la paraula per acomiadar-se. Sí, Vicente Calatayud. Sí, buenas tardes. Pues evidentemente yo quería despedirme, agradecer a todos los concejales de este mandato, bueno, pues el apoyo. Hemos intentado sacar cosas, unas han podido ser, otras no, y la verdad es que me voy con bastante orgullo de haber hecho un buen trabajo y de haber intentado defender los intereses de los vecinos, y bueno, una experiencia más que me lleva en la vida. Muchísimas gracias a todos. ¿Alguna intervención más? Sí, Elvira Navarrete. En primer lugar, me gustaría decir que ha sido un magnífico honor ostentar el cargo de concejal en el Ayuntamiento de Godella en representación de nuestros vecinos y vecinas. Aunque no haya podido participar desde el principio en esta corporación, puedo decir que ha sido una experiencia gratificante y que a la vez ha sido un trabajo duro, pero que ha tenido su recompensa. Y no hay más ni mejor recompensa que el agradecimiento de tus vecinos y vecinas. Puedo decir, y todos los que están aquí podrán comprenderme, que adentrarse dentro de la política local no es sencillo. La responsabilidad es máxima. La consecuencia de tus actos es mucho más de la que puedes contemplar cuando coges el acta de concejal. Por ello, me gustaría dar las gracias a todos los que han confiado en mí y también pedir disculpas a quien haya podido defraudar. Del mismo modo, me gustaría agradecer a mi partido Ciudadanos la confianza puesta en mí y en mi trabajo para desempeñar esta función. De la misma forma, también les agradezco su apoyo para poder desempeñar esta función lo mejor posible. Porque de lo que sí puedo estar orgullosa es de haber puesto todo mi cariño, todo mi tesón y toda mi voluntad en hacer las cosas lo mejor posible. Todos estaremos de acuerdo en que ha sido un mandato atípico con un gobierno en minoría y con una oposición en mayoría, pero también dividida ideológicamente. Una situación que se ha tornado insostenible para la aprobación de ciertas medidas que han sido protagonistas durante estos 4 años y que lo seguirán siendo 4 años más. Es por ello que, aunque no participe en la nueva corporación, como vecina de Godella, exigiré a los nuevos representantes públicos de este pueblo que sean responsables, que sean capaces de formar un gobierno estable con un pacto de máximos, con una conciliación entre las diferentes políticas municipales y demostrando así que nos pueden unir más cosas de las que todos aquí podemos llegar a imaginar. Y de esta forma, me queda dar las gracias al resto de grupos por su colaboración y su predisposición a incluirme dentro de este mundo. Ahí se destaca la calidad humana de las personas y debo decir que en esta corporación sí existe y en gran proporción esa calidad. Bien, me despido dando las gracias a todos mis compañeros, expresando mi gratificación por haber trabajado con todos y cada uno de ellos. Y por supuesto también quiero dar las gracias a los vecinos y vecinas que nos han acompañado todos los meses en cada pleno ordinario y extraordinario que se ha producido. Muchas gracias. ¿Alguna persona más? Sí, señor Alonso. Bueno, jo també volia, sobretot, acomiadar-me com a regidor, però
també manifestar l'orgull d'haver estat representant de tota la ciutadania, així també l'orgull per tots vosaltres, no? Perquè jo entenc que totes les persones que fan un pas endavant en la política i que tenen les ganes i tenen també la valentia de donar un pas endavant i intentar representar als demés de la manera que millor sàpiguen, es mereixen un gran reconeixement per part de tots i els primers que ho hem de fer són nosaltres. Per tant, ahir va el meu reconeixement per a tots vosaltres que formeu part de la corporació, perquè penso que sou unes persones valentes que el que volen és el millor per a la ciutadania, independentment de les diferents òptiques que ho puguem fer. I per un altre costat sí que voldria fer també un cridament a la ciutadania per a posar en valor la política i la política municipal, perquè és una cosa necessària més que res perquè és l'administració de tot el que és comú a tots. Jo continuaré treballant des del grup Compromís i continuaré treballant per el bé d'este poble i de tota la ciutadania. Moltes gràcies. ¿Alguna intervenció més? Bueno, pues jo sí que també donar-vos les gràcies a les persones que marxeu segurament a una vida millor que i a les que continueu. No sabem encara si en el govern o en l'oposició o en quina fórmula, com deia Elvira, no? Lo desitjable jo crec que sempre és tindre governs estables i perquè això també sempre és beneficiós per al poble. No sabem encara quines majories se configuraran el dissabte, però en independència d'això sí que donar-vos les gràcies a totes i a tots per el vostre treball. Jo crec que com bé ha dit Joan i com també ha dit Elvira, quan una persona arreplega la credencial de regidor o regidora no sap fins a quin punt és responsable de totes les coses que així se fan. En el govern pot ser també una miqueta més perquè prens més decisions, però també en els plens cada un també és responsable de les seues votacions en tots i cadascun dels punts, responsable personalment i responsable també davant de la ciutadania, no només la responsabilitat política o possible judicial, sinó també davant de la ciutadania. I de fet, vull dir, al llarg del temps aquestes coses queden, i ara que estan en videoacte més encara, queden per a sempre i jo crec que en independència de que així hi hagi moments de majoria, moments de minoria, diferències en quant a ideològiques, perquè per això som una democràcia i tenim una pluralitat de partits i cadascú representem una ideologia, sí que crec que durant aquests 4 anys tots i totes es podem felicitar perquè crec que la cordialitat ha estat present en tots els plens. Vull dir, i hem sabut aconseguir cadascú dir el que volia. També jo recordo els que duguem més anys en temps rècords, vull dir, crec que han sigut el mandat en els que els plenos han sigut segurament més curtets o han estat més condensats i jo crec que per tot això també ens hem de felicitar i per supost donar-vos les gràcies per el vostre treball, tant siga en el govern com si és en l'oposició, perquè sí, és un acte de valentia, és deixar de costar moltes coses per a posar-les al servei del bé comú i per tant jo crec que el temps també en nosaltres això haurà deixat la seva empremta, en el sentit que cadascú segur que tant des del govern com des de l'oposició hem après molt, no només de continguts de com funciona un ajuntament, sinó que hem après molt sobre nosaltres mateixos, ens hem posat a prova, hem après molt sobre el tracte en la de més gent, en els de més companys, hem après molt de la ciutadania i jo crec que en això consisteix el nostre pas per la política, en una escola de vida i cadascú des de la seva ideologia. Així és que moltes gràcies i quedem emplaçades per al dissabte a les 11 del matí, que serà el ple de constitució de la nova corporació. Moltes gràcies.